Bona tarda, iniciem un altre dia al Cafeïna, estarem junts durant la propera hora i escaig i tindrem diferents arguments per convidar-vos a que no marxeu d'aquí, de Lleida Televisió. Comença el Cafeïna amb diferents arguments perquè estigueu amb nosaltres, amb la Maria Rosa Pérez, que avui ens parlarà de trastorns infantils, sobretot els que tenen a veure amb l'alimentació, de quan un li diu, ai, quin nen més guapo, o quin nen, com estàs, una mica grassonet, com això condiciona la nostra vida. Parlarem de viatges, avui ens plantejarem viatjar amb creuer, a bon preu, amb disseny viatges. Tindrem oportunitat de saber com es prepara des de l'inici una obra de teatre i posarem el punt final avui al Cafeïna amb el doctor Lara perquè ens explicarà què passa si una persona que està al costat nostre s'ennuega, com hem de reaccionar del SEM, com ja sabeu que durant tota aquesta temporada ens estan acompanyant i avui serà també el dia d'acomiadar-nos d'ell. Però entrem en matèria ja amb la Rosa, què tal? Bona tarda. Bona tarda. I primer de tot gràcies per acompanyar-nos en una tarda d'estiu com aquesta. Una tarda calorosa, sí, sí, però gràcies a vosaltres. Bé, avui parlarem d'una qüestió que socialment, no sé si està bé o malament, veure que un nen o una nena sigui grassonet o grassoneta. Com això els pot condicionar i fins i tot com els hi pot variar les seves conductes? Home, doncs és el que dèiem, no? Aquest toc d'alarma que ens estan donant de que aquests trastorns alimentaris, que es podrien dir anorèxies, però que en realitat no ho són perquè són molt primerenques, no per alarmar en aquest sentit, però sí que és veritat de que, bueno, ara estem en un món en el que el món del prim, el món de l'estètica, el món de la bellesa, està molt pel damunt d'altres qualitats, doncs podem veure doncs, que abans l'adolescència era el moment de trencament dels hàbits alimentaris i entràvem en anorèxies, els tenim als 9 anys, i ara ens alarmen els especialistes de que ens arriba una mica més aviat, no? O escandalosament aviat, no? Com comentàvem, que poden arribar als 6 o 7 anys. Bé, és veritat que aquests nens no manifesten un trastorn per se de desig de deixar d'alimentar-se, sí que simplement estan copiant models que estan veient, siguin models familiars, siguin models televisius, siguin models propers. Quan dic propers poden ser des de l'ordinador, els jocs i els dibuixos i aquestes coses. A vegades, quan un nen o una nena està grassonet i li diem, clar, les iaies, les padrines, diuen, que guapo estàs, no? Però algú et diu, ui, que grassonet que està, no? Llavors, un creu que el mecanisme únic per deixar d'estar gras és deixar de menjar. Llavors, ràpidament, un diu, doncs no menjo, no m'engreixo. Clar, això evidentment no és així, no? Evidentment, els especialistes et diuen que per aprimar-se has de menjar un altre tipus d'alimentació, i has de fer molt exercici, i has de fer un altre tipus de vida, no? Clar, tenim nens amb moltes hores a casa, moltes hores sentats, ja no corren com abans, clar, doncs mengen moltes coses que no haurien de menjar i després, clar, se'ns fan grassonets. Clar, ara, per exemple, estem plantejant-nos l'estiu, un estiu qualsevol a qualsevol lloc de Catalunya. Abans, quan arribava en aquesta època, estàvem desitjant viure al carrer, d'alguna manera o una altra. Corríem, sortíem, sí, ja, a les places. Clar, això ja, ja fa temps que no es fa i que no es pot fer i que és recomanable no fer-ho, fins i tot. El que, és a dir, sortir a les places a córrer, fer exercici no vol dir sortir al carrer i estar tota la tarda al carrer. Fer exercici vol dir sortir a passejar, fer una sortida en bicicleta amb els amics, amb els grans, és a dir, ni que estiguis a la platja, pots fer quatre abraçades. Fer exercici, és a dir, moure's, caminar, passejar, córrer, jugar un partit de futbol amb els quatre amics al pati de casa. No cal que estiguis tot el dia al carrer, simplement, bueno, pues ara per la calor, per les pantalles que tenim i totes aquestes comoditats, doncs fa que els nens siguin molt més sedentaris i, clar, doncs, mengen més del que gasten i llavors, doncs, bueno, és possible que passi això. De tota manera, els nens als 6 anys és molt preocupant que prenguin aquestes determinacions, algunes deuen ser puntuals, algunes deuen ser més llargues, però que prenguin aquesta determinació, que no obeeix enlloc. Aquests nens han estat en edat de créixer, d'alimentar-se, i en tot cas els pares el que han de fer és, en tot cas, canviar els hàbits alimentaris, no? Canviar, és a dir, convèncer, per dir-ho així, ja sé que convèncer és una paraula, a mi no m'agrada fer servir perquè és molt difícil, no? Convèncer, és a dir, argumentar que és més un canvi d'alimentació que no pas un deixar de menjar. Llavors, Rosa, hauríem de ficar a tota la família i reeducar-la? Perquè moltes vegades, si ho fan mimèticament, això vol dir que copien el que estan veient més proper. Pare, mare, que vigilen la seva dieta... Sí, a tots ens hauríem de posar en un reciclatge, ens hauríem de tornar a començar, perquè jo penso que a vegades se'ns ha escapat de les mans.
A les cases familiars, parlo en termes molt generals, vull dir, no, hi ha gent, molta gent que no, però en termes generals anem amb uns horaris atapeïts, amb presses, diferents, que no es poden modificar, és a dir, no és que siguem culpables de tenir aquests horaris, però clar, arribes a casa i doncs, els precuinats, l'entrepà, a la nit, qualsevol cosa, i llavors doncs, bueno, passa això, o un diu, no, jo no, ara no menjaré tant i menjaré fruita, i ara doncs jo... I comencen una mica la carta, no? Que en comptes de ser una casa sembla ja una fonda, sí, no? Una mica... cadascú demana el que vulgui, sí, no? És a dir, a vegades, abans les llars doncs, s'unien al voltant de la taula i la televisió, perquè la televisió ja estava incorporada, però bueno, fèiem un àpat o les amanides i un segon plat, i ara tot una miqueta més ràpid, no? Tot és com més de pressa, de pressa. Mm. Per això els grans, evidentment els nens, i sobretot els 6-7 anys, estan imitant models. Poden ser models, ojo, des de l'escola mateix, vull dir que una nena li digui a una altra nena no jugo amb tu perquè estàs grassa, doncs ja és motiu perquè aquesta nena se senti malament, i això passa, i aquestes coses passen. Els nens cada vegada són una mica cruels amb això, no? Aquesta sinceritat, aquesta forma de ser tan així, tan naturals, però que no tenen aquesta censura que tenim els adults, doncs poden dir aquestes coses, no? Tu no et vull perquè estàs grassa o perquè no, pel que sigui, no? O perquè portes ulleres, és igual, Sí, tant, és que hem portat ulleres des de petits o hem patit. Exacte. Això. Doncs això passa i llavors, bueno, doncs et pots trobar que aquella nena o que aquell nen que se n'enriguin, doncs perquè té una mica més de panxeta, que no és el nen que té més èxit a classe, doncs comença a ser preocupant, perquè t'he de dir que ara ja tenim nens i nenes als 6 anys que diuen ja tinc nòvio, i els pares... Ui, tant, i de 5 anys clar. També. Sí, també dir parles per experiència segurament. No, però volia dir que a vegades els pares ho fomentem això, de dir, que tens nòvia, veiem un... que ja tens nòvio, sí, hi ha una nena al col·le, que tal i que qual. Clar, els estem fent créixer tan aviat, els estem fent fer comportaments d'adults, sent uns mig metros, que a vegades després quan tenen 9 anys ho estan fent i llavors dius no toca això, dius home, però si des de petit m'estaves parlant de la nòvia, ara no. No? Ara no toca, ara clar, toca jugar. És aquesta contrarietat que tenim, no? I a més que els nens cada vegada són, o volen, i nosaltres els incitem a que tinguin conductes de semiadults, no? Ja no...